Bé, doncs aquí us presento el que és un LoRa, un aparell molt senzillet. Aquí hi ha un vestit fet amb impressora 3D. Aquí teniu el que és l'APRS. Aquest aparell és gentilesa d'Eco Alpha 3 Hotel Zulu Yankee, el Jordi, que me'l va fer i me'l va portar ja al Mercaham. Suposo que heu vist el vídeo com me l'entrega. Aquí podeu veure, ara mateix no té dades de GPS. El GPS quan el troba, que hi ha una anteneta dintre, s'engega aquí una llum que parpadeja. Aquí podeu veure per dintre com és del Ligio. A veure si se'n pot enfocar una mica millor. Bé, bàsicament és aquest aparell. Aquí està l'antena exterior i la pantalleta. I aquí proporciona les dades. Es pot servir per enviar dades meteorològiques o les dades de com està la bateria. Mira, ja comença a detectar la ubicació amb el GPS. Ha sigut bastant ràpid. I en aquest cas podem configurar, fem una transmissió. TX està transmitint. Ara està transmitint la posició nostra. No anem a obrir-lo, no? Amb una mà, difícil. Ui, n'hi ha res. Hòstia. Va, està aquí. Ai. Es volia enredar. És petit, Com l'altre, dos botons de reset i user i bucket d'estrelles. Però la pantalla sembla una mica més gran. Després, quan torni de la muntanya, us ho provo i us dic el què. Esteu assistint a l'estrena d'aquest nou e-gate que ha arribat avui, de la casa Eltec. De on arrenca bé? Sembla que arrenca bé. Pues sí, funciona de meravella. Està transmitint la Beliu i ara el rebrà el meu i el repetirà. Sensacional. Funciona. Té wifi, té tot. L'he posat com un indicatiu de Figueras a Berga per provar. A veure què tal funciona. Som i serem. Bé, i ara us deixo aquí una mica de recopilatori de diversos projectes de LoRa APRS que s'han fet aquí a casa nostra. Hi ha bastanta activitat, plaques solars, inventillos, antenes exteriors, alimentacions. Cadascú es busca la seva idea per intentar millorar la xarxa de PRS i aquí teniu alguns exemples. El DigiGroup EA3 està organitzant últimament tant al Mercaham com a trobades com aquí a Montesquieu. Després aquí crec que a Berga també en farà, o sigui a Cercs, a la trobada de Romeo Charlie India, i després ha fet un altre aquí a Masquefa molt important que a la part final del vídeo el podreu veure una miqueta, un avançament. Vinga, espero que us agradi el vídeo i li dongueu un bon like, 73 cordials.
Bon dia a tothom, nois. Bueno, no sé si aprendrem molta cosa, perquè la veritat és que jo també aprenc cada dia, aprenc de tothom, no us penseu que... Vull dir, jo vaig començar també amb això de l'hora per culpa del Pau de Mataró, que va ser el que em va liar ben liat, i a l'Índia va prou eco, l'Albert, que em van liar amb tot això. Vull dir, vaig començar fa poc, també no fa pas massa temps, no? Bueno, comencem tot això més que res una mica per explicar també què és, i què volem fer i què pretenem fer, com es programa, tot això i per què serveix realment. Perquè a vegades diu, bueno, i tot això per què serveix? Doncs, ho intentarem explicar, a veure si ho posem una mica clar. Comencem explicant que l'activitat de PRS va començar als anys 80 i 90, un home americà que es diu Bob Bruninga, que fa poc que es va morir. Aquest home treballava a l'exèrcit dels Estats Units i havia aplicat això amb l'exèrcit dels Estats Units i després ho va aplicar en el món de la radioafició. Després un anglès que es diu Roger Baker, es deia, perquè també va morir, va crear el programa U32 que quan va morir el 2004 el va deixar lliure sota registre, però és gratuït. Vull dir, entres a la pàgina web, et donen un codi i no tens que pagar res. Abans sí es pagava, ja, des que va morir ell ja res. La nostra entitat, a mi el president llavors de DigiGroup feia molt de temps que anava al darrere per muntar digis de PRS i l'any 98 al final li vaig dir, va, vinga, anem. I vam anar un dia a Pinós al Solsonès i vam muntar el primer digi que hi havia a Espanya, perquè llavors obries el mapa de l'Ull Viu i pràcticament a tota Europa només es veia aquest home, el d'XR, jo i el repetidor de Pinós. El Pau, el 3 Bravo Bravo, que ja és mort també, no hi havia ningú més. A tota Espanya no hi havia ningú, absolutament. I vam muntar el primer repetidor a Pinós. I d'allà ja van sortir altres repetidors a tot arreu, tota la xarxa que tenim avui dia, tenim per tot el país. I alguns van, altres no van, s'han d'arreglar, però funciona tot Catalunya sencera, des de la Val d'Aran fins a baix a l'Ebre, tenim cobertura a tot arreu. A la pàgina web de DigiGroup hi podeu trobar tota la informació, digigroup.org/PRS, i teniu tota la informació per descarregar el programa i per registrar-lo. Allà hi trobeu tota la informació que... Hi ha més programes, han sortit altres programes després, un que es diu Pinpoint, em sembla que es diu, però no l'he provat i no em va agradar. I com que no em va agradar, continuo amb l'Ull Viu de tota la vida, que fa més de 30 anys que tinc registrat.